Diuen que l'amor no entén ni d'edat ni de quilòmetres, però sembla que la nostra societat sí. Facis el que facis, sembla que tothom té una opinió. Segons dades d'una app de cites estatunidenca, el 25% dels homes encastats reconeix haver sortit amb algú 10 anys més jove que ells i el 28% de les dones amb algú 10 anys més gran. I si parlem de distància, diverses enquestes afirmen que gairebé el 60% d'aquestes relacions s'acaben per falta de connexió física i emocional. O sigui, que el clixé de l'amor ho pot tot sona preciós, però a la pràctica, entre diferències biològiques, geogràfiques i socials, l'amor també ha d'aprendre a viatjar i a fer-se gran, literalment. Et vull dir una cosa, hi ha una cosa que et vull dir. Dit al llit. Amb Gemma Prats i Èrica Bota. Un podcast per parlar del que passa dins, fora i a prop del llit. Menys merdes, més petons. Hola a tothom, benvinguts i benvingudes un dia més a Dit al llit, el podcast en el que, com ja sabeu, parlem dels meravellosos temes romàntics i sexoafectius. Us heu sentit mai jutjats o jutjades per algun tipus de relació que hagueu tingut o tingueu actualment? O al revés, potser vosaltres alguna vegada heu jutjat alguna relació aliena sense conèixer els implicats ni la seva situació? Per què hi ha tants prejudicis encara dins de la nostra societat sobre diferents tipus de relacions? Per què l'amor no pot ser lliure? Doncs sí, si has estat mai o estàs en una relació on els estereotips socials encara tenen molt de pes, queda't perquè avui ens acompanyen dos professionals que de ben segur li donaran una puntada a tots els estereotips i tòpics en les relacions. Doncs sí, Èrica. Estem encantades avui de rebre amb nosaltres en Badó Lladó, que és periodista, comunicador i una de les veus més controvertides del nostre país, i amb una llarga trajectòria a la ràdio i a la televisió. Però també és pare, és una persona divorciada i, en fi, que té una mirada molt pròpia sobre les relacions. Avui vens aquí perquè volem conèixer la teva opinió i, sobretot, saber i trencar els estereotips aquests de parella, explicar-nos com creus que tot això impacta o no en la manera d'estimar i de conviure que tenim. Benvingut. Bé, gràcies per convidar-me. Ho rebentaré tot. A tope. I per altra banda, saludem a la Beti Badia, que és psicòloga, sexòloga, gestora de contingut de Plàtano Melón i ara presenta un programa a Someva que es diu Afers Interiors, però sobretot també la tenim aquí perquè és una gran divulgadora i comunicadora sobre sexualitat i relacions i, en definitiva, també té molt a dir sobre l'amor lliure i la pressió social. Benvinguda. Moltes gràcies per convidar-me. Doncs bé, comencem. M'agradaria obrir els temes del programa d'avui parlant sobre, preguntant-vos sobre la vostra opinió de quins són els estereotips en les relacions que creieu que estan més arrelats en la nostra societat i que a vosaltres us agradaria que canviessin en 0, que canviessin el més aviat possible. L'experta, primer. Jo penso que no sé si són estereotips en si, però que els mites de l'amor romàntic, no? S'ha comentat abans el tema de l'amor ho pot amb tot, per mi és el gran mite de l'amor romàntic, que ens pensem que senzillament estimant-nos ja tot estarà perfecte i que podrem superar totes les adversitats. Doncs no sempre és així, hi ha coses a vegades que van per sobre de l'amor i que per molt que ens estimem moltíssim amb algú no hi podrem estar, no? O no serem feliços, potser allà. Doncs jo precisament apuntaria una mica cap al contrari. Jo soc precisament, potser perquè soc un romàntic, que amb una molt bona dosis d'amor es poden superar absolutament tots els obstacles que hi ha i també els perjudicis que té molta gent que té molt poca feina a l'hora d'opinar sobre la vida dels altres. O sigui, és que no ho suporto, això. O sigui, aquelles persones que es dediquen de forma sistemàtica a opinar per si l'edat, per si amb la classe social, per si que són dues persones que potser a priori no s'hi han de venir perquè cada qual ve de mons absolutament distants, em sembla que és absolutament absurd. I crec que segurament no ho resol tot l'amor, però resol moltes coses. Quan hi ha amor, hi ha aquesta complicitat, hi ha aquesta passió, això provoca que, almenys des de la meva experiència, de que puguem franquejar tots els obstacles que se't foten per davant. Doncs molt bé, si us sembla, per començar a obrir una miqueta el meló de tots aquests estereotips, us plantejo la pregunta, el tema de les grans diferències d'edat, per exemple, entre els integrants d'una relació. Si vosaltres o és el vostre cas heu estat amb alguna persona molt més gran o molt més jove que vosaltres, si algú del vostre entorn ho ha estat, com heu conegut això, com ho heu viscut i com ho ha viscut l'entorn?
Beti, si vols. Prefereixo que comencis tu, Badó. Sí. La pilota. Bé, jo és que les meves grans relacions han sigut amb noies o senyoretes o senyores més joves. La mare dels meus fills és 12 anys més jove que jo i hem estat 19 anys junts, però he tingut altres relacions que també, a partir d'aquí, l'edat inclús s'ha disparat i en ocasions una mica més. De tota manera, no ha estat una cosa premeditada. Jo mai he anat a buscar una persona jove. Al final és amb qui crees i no crees connexió. Punt. Això és com una vegada em van preguntar com és que en els morning shows no hi havia noies. Dic, és que és absurda aquesta pregunta. O sigui, si hi ha una persona que és vàlida, deixa't estar de gèneres, home o dona, doncs que faci un morning show. O sigui, jo, en el moment que muntava un equip de ràdio, mai mirava si és un noi o una noia. Quan buscàvem a gent i fèiem càstings, jo buscava gent que fos potent i les meves grans mans dretes que m'han ajudat molt i que n'estaven fins i tot com a copresentadores eren noies. Per tant, no es tracta de que sigui un estereotip, una persona que ha de tenir la teva edat propera o no propera. Es tracta de que pugui haver-hi sinergies, pugui haver-hi sintonia, pugui haver-hi bon rotllo. Després ja entrem en l'absurd de que no, és que van per la pasta, no sé, que tonteries d'aquestes. Quan jo m'ha passat precisament quan no tenia un punyetero dur. Això també volem desmentir una mica, ara en parlarem. Absolutament. Amb la Beti, de totes aquestes coses que se'ns inculquen, no?, quan els prejudicis. I segurament hi ha moltes més parelles que s'acaben trencant per prejudicis que no pas per la pròpia relació. Jo també em sento que tinc un punt infantil i em sento molt més còmode parlant amb gent. M'he entès sempre amb noies més joves que amb noies més grans, però també amb gent de la meva edat. Vull dir que no... Però no... Quan jo he estat amb una persona és perquè m'he enamorat d'aquella persona i la persona s'ha enamorat de mi. I si funciona bé i si no també. També he estat amb persones de la meva edat i no ha funcionat, però vull dir que no m'he enamorat per l'edat, mai. A veure si ens entenem. Ha sigut secundari. Sí, és que jo penso que potser no t'enamores per l'edat, però és com si hi ha un modus operandi que sempre passa així, no? Hi ha com... Bueno, tota aquesta cosa de que potser hi ha un moment vital en el qual és diferent o una persona que pot exercir poder sobre l'altra. Totalment. Sí, això és el que en moments et pot crear aquest dubte de precisament els moments vitals, però jo estava amb la meva parella, amb una de les parelles que he estat, i deia, hòstia, és que em dóna la sensació que igual t'estic robant alguna cosa. I em deia, escolta'm, ja decidiré jo que m'estàs robant i que no. O sigui, precisament ara que estem demanant que cada qual tingui el seu poder de decisió en el moment que li dongui la gana, o que no podem estar nosaltres dient és que el teu moment vital no és aquest. A veure, ja controlo jo la meva vida. Tu ja faràs el que vulguis amb la teva, però la meva ja la controlo jo. Però jo no he tingut mai necessitat d'estar amb una persona més jove, mai. El que sí que he tingut necessitat és que quan he estat en parella ha sigut amb una persona que m'he entès bé, més enllà de l'edat. Que l'edat ha coincidit que sigués més jove. Insisteixo, la mare dels meus fills, jo vaig estar 19 anys amb ella. I vam estar superbé durant 19 anys. Al final, doncs mira, per circumstàncies de la vida, la cosa se'n va anar pel pedregar, però jo estava encantadíssim, enamoradíssim. Una setmana abans de deixar-ho, i estava dient que després de 19 anys encara veig trets de la teva bellesa. Això seguia dient, perquè jo estava enamorat de la meva dona. I ens portàvem 12 anys llargs. I et senties jutjat per això? Què va? Jutjat per estar amb noies més joves que tu, no? No. Perdona, quan estava amb la meva dona, a posterior sí que alguna vegada m'he sentit jutjat. Però bueno, també ha sigut una experiència poc comú, però que sigui una diferència d'edat important. Home, i hòstia, incomodava també de que fossis a l'ull de l'huracà, saps? I comentaris a vegades una mica desafortunats i fora de lloc. Però és que jo no vaig buscar-ho. Jo em vaig enamorar d'aquella persona i aquella persona es va enamorar bojament de mi. I ens vam enamorar els dos, molt enamorats, molt. I ho vam anar aguantant fins que vaig decidir jo al final de que no volia prosperar, precisament per això, pels perjudicis i tot això, i al final digues, quasi més perquè a mi, t'ho dic de veritat, me la portava el pairo. Que diguessin, però quasi més per ella que per mi. Però pot ser per l'altra part, clar, que a vegades pot ser difícil portar aquesta situació també per part seva. O sigui, no ha sigut mai perquè, jo què sé, potser el vostre moment vital ha sigut diferent, sinó ha sigut més que res, una cosa sistemàtica per jutjar. Jo insistia en això de que ell estava en un altre, que estava en moments vitals diferents, però
també insistia en que ella decidia què és el que volia fer amb la seva vida. M'entens o no? Sí. Sí, no, tampoc podia imposar jo de que... Clar. Però sí, a veure, és complex portar-ho, però és que és complex per-lo de fora, no per-lo de dins. La gent no sabia, amb les relacions que he tingut, la gent no sap quan em llevo al matí què passa, ni quan esmorzem junts, ni quan ens anem a sopar, ni quan agafem el cotxe i ens anem a veure el morro de la vella, m'entens o no? La gent no ho sap, això. Per tant, tothom es fot a la vida de tothom, i això és que m'irrita profundament. I Betty, sí. Et puc fer una pregunta? Sí. Sí, tu penses que sí que hi ha persones que s'enamoren per l'edat? No creus que pot ser una conseqüència? O sigui, com deies, jo no m'he enamorat d'aquesta persona per l'edat que tenia, sinó perquè m'he enamorat d'aquesta persona i després doncs, té aquesta edat, no? Llavors, creus que hi ha gent que sí, com jo que sé, Leonardo DiCaprio, no? Que sempre té com una noia de 25 anys, o, bueno, això menor, és malaltís. no? Bueno, Què pensem? Vull dir, creus que aquesta gent sí que s'enamora per l'edat? Perquè a mi em fa l'efecte que tampoc, és com algú que veuen allà que els hi atrau, no? D'algú més jove, algú que es va renovant, que és més virginal, no? Per dir-ho d'alguna manera, no sé. És que jo em dóna la sensació que jo crec que la gent s'enamora de les persones, no s'enamora de l'edat. És que estic convençut que la gent s'enamora de les persones. O sigui, jo sempre m'he enamorat de les persones, mai no m'he enamorat de l'edat, ni he anat a buscar una noia més jove. He estat també amb persones de la meva edat, o molt propera a la meva edat, i fantàstic, però és que jo m'enamoro de les persones. Sí que és cert que a nivell d'amistat potser no ho jutgem tant, però ja passa a vegades que tenim amics que són 20 anys més grans que nosaltres, sobretot quan entres al món laboral, perquè a mi m'ha passat últimament que estem acostumats a una bombolla a la universitat, a l'escola, on sempre et relaciones amb gent de la teva edat, i quan comences a treballar estàs amb gent que s'està a punt de jubilar, que passa dels 60, tu entres amb 20 i pocs a l'empresa i pots establir... I és com que mai es jutja o no hi ha aquest estereotip dins d'una amistat, però en una relació sí que ens fem moltes preguntes, sexualitzem molt també, no? Potser el fet o el prejudici aquest de les intencions d'una persona per estar amb una persona d'una edat bastant diferent a la seva. Bueno, és que crec que és diferent. O sigui, penso que per començar sí que vivim en una societat que és bastant... O sigui, es jerarquitza molt per l'edat, no? En una empresa mateix es nota que una persona que té 40 anys cobrarà segurament el doble o el triple que una persona que en té 20. Ja no dic les relacions sentimentals dins de la feina, si sobre hi ha molta diferència d'edat entre aquestes dues persones. Però ja sabem que funcionem per estrats, vull dir, quan érem peques, els de 5è de primària, quan fèiem tercer, eren enormes, no? I sempre ho hem vist tot així catalogat. Amb els anys, potser això ho trenquem envers les amistats o envers les parelles, però sí que és veritat que existeix haver-hi moltes vegades com una espècie de dinàmica de poder. Jo amb una amiga que tingui de 50 o 60 anys li parlo d'una manera diferent, o no, potser no, o sigui, depèn molt de cada persona, però sí que potser és una mica diferent, o els temes els toco diferent, igual que amb la meva mare potser li explico algunes coses que amb una amiga que tingui la seva edat no li explicaré. I això que deies del tema de les amistats i versus les parelles de diferència d'edat, també hi ha un punt que és que, clar, en els vincles sexoafectius és més comú que hi hagi violència que amb les amistats, o que sigui més indetectable perquè hi ha un nucli que és més hermètic. Llavors aquí és on suposo que també salta l'alarma social. I jo et volia preguntar també, tornant una mica al tema de si jutgem o no jutgem, creus que es jutja més quan dins una parella és la dona que és més gran que l'home, parlant de relacions heterosexuals? Penso que el punt de vista és una mica diferent. O sigui, penso que en el cas de l'home, o sigui, aquí hi ha un pes de gènere molt important. Es pot veure un home com a molt exitós si té una dona o una parella que és més jove. En canvi, en el cas de les dones potser no es veu tan així, no? Sinó com, ai, què fas, que no estàs amb algú de la teva edat, potser és que no ets suficient. També és una cosa que és molt menys comú. O sigui, no sé si hi ha més judici o no, però sí que és veritat que segurament sorprèn més perquè no es veu tant. Home, jo veig més exitós una dona que estigui amb un noi jove, guapo, que un home, Em dóna la sensació que és com... Que l'empodera més, d'alguna manera. Totalment. Et puc entendre en aquest sentit. No, una Demi Moore, per exemple, que em sembla una tia espectacular a tots els nivells, però, hòstia, quan es separa i comença, que anava amb un noi bastant... Amb l'Aston Kutcher estava. Sí, hòstia, no sé, el que deies tu, crec que l'empodera totalment. I d'alguna manera, és que és això, d'alguna manera també crec que et descosifica, no? Perquè sempre la noia ha sigut com la nina d'aquesta persona, no? Sempre més jovenetes, més tal, i potser el fet d'una dona madura. I després és el nen. Sí, però no es veu igual, no es veu igual el iogurino que la noia. És com que el valor, o sigui, una noia jove té més capital eròtic
Clar. que una dona més gran, potser, no? Llavors aquí és a dir, vale, doncs sí, també aquesta gent doncs, també té la seva sexualitat i tal. També és veritat que la Demi Moore, quan estava amb Stonecatcher, no tenia 60 o 70 anys, crec que en tenia, doncs, no sé si 30 o 40, no? I ell era molt més jove. Vull dir que seguim estant en edats que són molt canòniques. Que potser si veiéssim una dona de 60 anys amb un noi de 20, sí que ens serviria una alarma molt més gran que no si fos al revés, perquè ho hem vist moltes vegades, no? En el cas oposat, no sé. Sí, i llavors, clar, també, a part de parlar del judici, també entren com altres termes que són parlar de les dones com dient que és una saltacunes o és no sé què. No sé si al revés hi ha alguns termes per jutjar o definir les relacions amb molta diferència d'edat. De dones cap a... Sí, o no sé si... dones que tenen fills més... O sigui, parelles que són més joves. Sí, hi ha termes també. Coughing es diu, no recordo com es diu ara. Sí, no sé si ara calving... Sí, el calving, no? Sí, el calving i cougar, no? Que es diuen... Però, clar, hi ha subtileses de diferències i això, però... Això és una cosa que agrada molt, també, com sempre, com posar les etiquetes a les coses i com quasi de batalla, no? Vull dir, ja que jo soc una saltacunes, doncs tots no sé quantos. Bueno, però potser sí que... Sento que amb els anys que li estem ficant molts més noms a les coses i ens encanten els anglicismes, de que si el ghosting, el lovebombing, que són coses que són molt útils, a vegades, quan parlem de temes de violència i tal, està molt bé, però que després ens anem al pol oposat i semblant de, vale, doncs ara li donem aquest nom a les dones que tenen relacions amb nois més joves, però tampoc potser li hem donat un nom o una nomenclatura actual als homes que sí que ho fan, no? Bueno, sí que hi ha el sugar daddy o la sugar baby, tot això, no? Però potser el concepte no és una relació. Bueno, tu poses, a vegades quan estàs mirant a xarxes socials i es penja una foto d'un home que sigui més gran que una noia, en Mick Jagger té 80 i pico anys, això ja em semblen extrems, que la seva parella en té 30 i escaig. I... Bueno, en Mick Jagger està millor que tots nosaltres junts, m'entens o no? Però vull dir que... No deixa de ser un senyor de 80 anys. Quan mira els comentaris és que són demolidors. Són demolidors. En canvi, quan hi ha una persona que desperta simpatia cap als seus seguidors o a la seva audiència o qui sigui, encara que vagi una persona més jove, a vegades, com que se li justifica, quina parella més maca, Jo crec que hi ha un punt aquí també, que és qui és la parella, o sigui, perquè normalment el que passa és que la persona, o sigui, en el cas d'homes grans amb dones més joves, són homes en posicions de poder, que acostumen a ser famosos, etc., amb dones que són anònimes o que són models o que no tenen potser... Aquí és quan entren a Cuchillo. Clar. Vull dir, perquè aquí sí que hi ha una desigualtat de poder de dir, vale, o sigui, al final... Perdona, entren a Cuchillo la noia sempre, La noia entra a Cuchillo. No. A la gent noia. entra a Cuchillo a la noia. Atacar la noia. Sempre. Sí, en plan de que... La qual cosa em sembla... No és el que estàs fent a la teva vida o estàs buscant... Buscar la cartera. Però potser... Clar, sí. Bueno, i aquesta noia també li han donat... O sigui, hem vist una evolució molt forta amb la Laura Escanes, que ha fet com un gir 360 del relat que ha tingut després de la seva relació amb el Risto, i ara com sembla que ho diu d'una manera molt més conscient. Bueno, doncs també està bé que li donem espai en aquestes noies per si volen donar-li una visió més crítica després, no? I se l'ha criticat moltíssim a la Laura a xarxes. Sí, però ha fet un gir de personatge bastant xulo. Però se l'ha criticat pel què? Pel que havia fet abans o pel que està fent ara? Quan estava amb el Risto se l'ha criticat molt en l'aspecte aquest de què fas amb un home tan gran, que esteu pel que esteu junts, perquè et dona visibilitat, perquè no sé què, perquè és influent, sempre que no duraria també un altre cop l'estigma del poder, bla, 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 bla. És que, per exemple, el que tu dius de, no, és que m'he enamorat de la persona i dona la casualitat que té 20 anys menys. O sigui, hem d'acceptar que hi ha moltes formes d'amor lliure i que això ha de ser la naturalitat, però justament hem de trencar amb això perquè és que s'estigmatitza i s'estereotipa i es jutja moltíssim. Anem de moderns i al final som una colla I les que podem trencar fronteres i barreres i al final estem... També et dic una cosa, en casos extrems, jo també sóc el pare, la meva filla ara em diu que se'n va amb un home de 60 anys i... clar. Aquesta és una altra, no? A veure... Quina edat té? No, ara té 8 anys. Però això encara queda. Em refereixo quan sigui gran, o quan ja tingui una edat adulta. Sí. Bueno, segurament no tu m'agafaràs amb la mateixa il·lusió que amb una persona que sigui de la seva quinta o una mica més. No s'agafarà de la mateixa manera. Jo, la meva sogra, quan em va conèixer a mi, clar, la mare dels meus fills tenia 18 anys, jo vaig aparèixer a casa seva amb 30. Però és que ella va agafar el primer dia, la primera setmana, em va plantar a casa seva.
Jo vaig dir, escolta, aquí que haig de fotre posar-me els sogres a la butxaca cagant leches. Igual. I no, la veritat és que va fluir tot molt, però mai va haver-hi problemes de diferència d'edat, mai a la vida. Per tancar el tema molt ràpid i passar al següent, us faig un parell de preguntetes més. Ja no tant en l'aspecte sentimental, sinó en l'aspecte sexual. Per què sovint ens dona tant de morbo el fet de tenir relacions sexuals esporàdiques amb algú que és molt més gran que nosaltres o molt més jove que nosaltres? Podríem intuir, per exemple, que per la part més gran el tema aquest de buscar un cos més jove, aquesta virginitat, no? Aquesta bellesa, aquest atractiu, i potser per la persona jove l'experiència, que sempre es diu, no? El punt aquest d'experiència. Penso que per una banda, o sigui, amb el tema del desig i de les coses que ens agraden, també hem après, també ens han ensenyat el que ens ha d'agradar. En el moment en què hem vist 50 sombres de Grey, Crepúsculo, o sigui, moltes coses que ja veus, una figura molt virginal, molt jove, amb un home de... Bueno, en el cas de Crepúsculo tens 150 anys, vale? O sigui, és raro. Llavors, hi ha una part del desig que sí que s'educa i que ens ensenyen el que és eròtic o el que és desitjable i no ho és, i després també hi ha una altra part que el desig funciona d'aquesta manera, que és que ens agraden una mica les coses que són aventura, lo prohibit, no? Llavors, una cosa és que ens doni morbo, que està increïble, l'altra cosa, que penso que dintre del món de les fantasies també n'hem de parlar, és que no tot el que tu en un pla ideal et pugui agradar o que puguis masturbar-te pensant en això i et sembli eròtic, siguin coses que realment les vulguis dur a terme a la vida real. Jo potser tinc moltíssimes ganes bueno, penso moltíssim en fer un trio amb la meva parella i quan tenim sexe pensem en això o fem dirty talk sobre el tema, però això no vol dir que realment vulguem fer-ho perquè sabem que potser això s'acaba carregant la nostra relació o no ho volem gestionar o no ho podré suportar i està bé mantenir-ho també en un pla fantasiós, no? I a la vegada, per exemple, us heu sentit mai insegurs o tot el contrari, no? Ostres, estaré a l'alçada d'aquesta persona per tot el bagatge que porta darrere? Seré prou atractiva? O al revés, m'està cosificant en excés? Que tinc una mica d'inseguretat per l'altra banda, no? Amb aquesta persona? Jo crec que, torno al que deia abans, és que és com totes les relacions, Si al final... Vull dir, no ho sents diferent que amb una persona de la teva edat? Jo crec que no. Sí que potser abans de que passi et pot generar algunes sensacions, però en el moment que consumes l'acte sexual, o sigui, acabes com acabaries amb una persona de la mateixa edat o... A veure, jo tampoc estic dient que estigui tot el dia amb noies superjoves, perquè no és així. Però vull dir que sí que hi ha hagut una certa diferència d'edat, però no té més, vull dir, al final la relació acaba sent la que és amb una persona de la teva edat, vull dir, les relacions, si tens bon sexe, el tindràs amb una persona de la teva edat i una persona que no sigui de la teva edat. Però sí que és veritat que hi ha un bagatge que és diferent aquí, Badó. Vull dir, com que potser si estàs amb una persona de 18 anys té una trajectòria molt menys curta a nivell experiència sexual que si estàs amb una de 30, no? Llavors, com que potser una cosa que dius, també m'atrau, que és el que insisteixo, també és una cosa que ens han ensenyat, que ens atraiguin les coses més virginals en aquest sentit. Les noies, no per ara ser més joves, tenen menys experiència, O sigui, et passen la mà per la cara. Ja t'ho dic ara. No, és veritat. És veritat. Em dóna la sensació que és molt més a sac, en el sentit que tenen una mentalitat és molt més oberta que potser gent de 40 i escaig, saps? No sé, em dóna la sensació que van més amb el fuet a la mà. No, també està bé desmitificar això de que l'experiència és un grau, no? Totalment, és que jo crec que les generacions de 90 i 2000 van més a sac. Van més a sac. No sé si estic del tot d'acord. Hòstia, o sigui... No, vull dir, jo crec que sí que estem en una generació amb la qual hem tingut una mica més de llibertat per parlar del tema, que no implícitament significa més educació sexual, però bueno, que potser fins abans no es parlava i llavors tothom volia fer tal, però també volia provar coses noves, però també hem viscut una generació que hem ficat molts noms a moltes coses i ens ha fet ser més conscients de certes dinàmiques, no? Mira, jo quan tenia 20 i pocs, quan tu començaves una relació, abans aquesta relació no acabés amb una relació al llit, hòstia, s'havia de picar molta pedra, molta pedra, vull dir, s'havia de fortificar molt més, això. Allò del aquí te pillo, aquí te mato, per part dels dos, Sí. Hòstia, em dóna la sensació que
que ara està molt més a l'ordre del dia que abans. Sí, home, és total. Però molt més. Tirem molts anys enrere, jo sí, els meus avis van tardar, crec que 5 Bueno, jo no anys sóc el per teu donar-se el avi. primer petó, 5 anys, Jo no sóc de la generació del teu avi. Ja, però vull dir que he dit, si tirem molt més enrere. Clar, que jo crec que a mesura que han passat, que cada vegada em costa Bueno, però ara amb la menys. generació Z s'està tornant una mica endarrere, fins i tot. Que jo crec que hi ha hagut un efecte fins i tot S'està tornant a rebot. romantitzar una mica el flirteig. Sí, i em sembla estupendo, realment. Vull dir, com A mi que és també, guai. Està bé. a mi també. Però que potser també és trobar l'equilibri, no? Que de sobte les xarxes socials envers, com de ligoteo, tot això, ha accelerat també que hi hagi com sexe de manera més banal, no? Pues l'amor és més líquid, el sexe també, hi ha un consum dels cossos més Total, ràpid. total. Estem en un sistema molt més capitalista dels que vivíem fa Total. uns anys, de dir que tot va accelerat i això sí que t'ho compro, vull dir, com que el sexe també s'ha banalitzat, també hem separat molt el sexe de la reproducció, que això està molt bé, perquè li hem donat èmfasi al plaer. Les joguines eròtiques han fet també com, bueno, el succionador ha sigut un boom increïble per posar el foco en el clítoris i en el plaer de la dona, no? Vull dir, han passat moltes coses que han revolucionat el sexe i sí que la gent entén que potser no sé si empoderat és la paraula, però que sí que de manera més ràpida o més fàcil tens sexe que no fa uns anys que potser era més complicat. Però no sé si és l'ideal, tampoc. Bueno, digues. Sí. Tornant una mica a la reproducció i a la biologia, volia preguntar si creieu que aquestes limitacions biològiques, per exemple, al final, voler tenir fills o no en parelles de molta diferència d'edat, fins a quin punt pot marcar la relació o trencar-la o seguir, no ho sé. Per exemple, És que a mi em dona també que hi ha moltes vegades que quan es comencen aquestes relacions es viu el dia a dia. Vale. No No hi ha res que es parli. projectes més enllà de la setmana que ve. Sovint, es viu molt el dia a dia i vas fent. I potser entres en punt de conflicte precisament quan comences a pensar ja en que això pot acabar. Sí, és totalment un punt de tensió. Jo crec que és un punt d'inflexió també, crec. Però és allò, disfruteu del camí. Jo puc començar algú com una aventura de dir, mira, pues, un rotlletem aquest que és molt més gran que jo, molt més jove que jo i tal, però si t'enamores en sèrio, jo aquí veig un problema, perquè és això, els fills, amb 20 anys de diferència o 15, la maduresa, aquesta persona serà vella, envellirà i morirà segurament molt abans que jo si resulta que és l'amor de la meva vida i em quedo amb ella. Com afronto aquesta soledat? Si justament quan ella envelleixi, que jo estic en els millors anys de la meva vida, sexualment, també l'atracció. Aquests crec que són els problemes de veritat. Grans problemes. No el fet que hi hagi una relació que pugui anar tirant durant un temps en què ell encara està jove i ella potser és molt més jove. Aquest no és el problema. El problema és quan entrem ja, crec, després aquí sí que es realcen els moments vitals, totalment. Aquí l'amor no ho pot tot. Perquè al final pot ser que el fill d'ell tingui la mateixa edat que la parella. Clar, m'entens o no? Sí, bueno, penso que sí, que la part més fisiològica, evidentment, té un pes, no? De dir, vale, pues, si la meva parella em treu 15 anys i pues, ha de ser pare en breus, jo tinc, pues, no sé, 20, pues, hauràs d'apretar o no, i s'ha de veure, llavors sí que hi ha un pes, però penso que també hi ha un pes, ja no és només de la part fisiològica, sinó també de la part Emocional. social o emocional en el que estàs, vull dir, no ets la mateixa persona, o sigui, això, una persona amb 40 anys d'experiència a la vida, pues, segurament és d'una manera o està fet d'una manera que una persona que en té 20, no? Llavors això també pesa. Jo crec que sí. No, és que ara estava pensant. Tu tens parella o no? No. Per què? No, per saber si teníeu molta diferència d'edat. No, però he tingut parelles. Però mai he tingut una parella amb diferència d'edat. No? T'he de dir, no. Llavors no parles, no? Què estàs dient? No, però el màxim de diferència que heu tingut. Et diria que un any o dos. Clar, Sí, clar, sí. al mateix temps que... Això té una entrevista també, Ah, Que això té una entrevista també. No, va, aviam. Canviem de tema. Relacions a distància. Una altra cosa que també se sol anar de madre, se sol estereotipar molt, funcionarà, no funcionarà, com s'ha de portar tot això. aquesta sí que he tingut jo, i tu, Badó? Sí. Vale. Per tant, podem parlar del tema. D'Erasmus. Ara podeu parlar els dos lliurement, no? Vale. Sí, solen ser tipus de relacions també molt jutjades. Vull dir, de seguida que comences una relació a distància que et diuen no funcionarà. Clar, però a veure, a distància estem parlant De quanta distància, no? No és el mateix... Home, no 2.000 quilòmetres. no de vius al Cap de Creus i vaig amb en cotxe. període de temps. És a dir, pot haver una relació clar. a distància perquè Aquesta és una la teva altra. parella s'ha anat a fer un Erasmus, això és el que em va passar a mi,
i que cap problema, vaig tenir que viatjar més. O l'altre és que la teva parella sigui, jo què sé, que viu als Estats Units i que porta tota la vida allà i que us veieu un cop a l'any. Jo això no hi crec. No hi crec, però no hi crec. O sigui, no creus que poden haver relacions que per sempre siguin a distància? Home, sí, a veure, sí que poden ser-hi, però han de ser rarillos, Perquè aguantar una relació a distància... Hòstia, a veure, hi ha necessitats afectives que jo crec que si no hi són... Hòstia, m'entens? Al final jo crec que et acabes trobant. Per exemple, jo conec un cas que d'una parella que la noia és de Barcelona, el noi és de Madrid, i no sé si portaven més d'un any separats Madrid-Barcelona, agafant aves cada cap de setmana. Però es veien. I al final han decidit anar a viure junts a un dels dos Però llocs. això està bé, Però es veien, jo estic dient a algú que sigui una persona que viu a Lima i una altra que està vivint tot el dia és videotrucada. a Palma, Mallorca, m'entens o no? Jo crec que això és insostenible. I clar, i que arriba un moment i que dius, bueno, és que tens la il·lusió que veuràs al cap d'un any. Betty, tu què opines? Quina va ser la teva experiència, si ens vols explicar? Jo vaig estar en relació a distància un any, però després l'altra persona va venir a viure a Barcelona. O sigui, que era Portugal-Barcelona. I en aquest sentit, o sigui, li vaig comentar a l'Èrica un dia, no li deia, per mi és important saber que al final aquesta relació a distància té un fi. O sigui, la distància té un fi per projectar, no? I això, mira, hi ha una teoria dels anys 90 de la psicologia i sexologia que va fer Robert Stenberg que diu que en una relació sexoafectiva no hi ha com 3 pilars. Un és la passió, que no implica que hi hagi molt de desig, no sé què, però sí que hi hagi com aquests moments com més de qualitat amb contacte, no? Llavors hi ha la passió, la intimitat i el compromís, no? Llavors el que també exposa aquest autor és de dir, bueno, quan les relacions a distància, per exemple, són relacions on la pota del compromís d'aquestes 3 potes fluixeja. Llavors, al final, fa que no sigui del tot fatu o consolidada aquesta relació, no? Perquè, bueno, pot ser-ho temporalment, però sí que a l'hora de projectar, més amb un sistema que estem, que també és molt monògam i ens dirigeix molt cap a una direcció, és complicat projectar quan sabem que una persona està molt lluny, com diu Salvador. Si estàs a Lima, Perú, i vius allà i així ho duem durant 20 anys, doncs és probable que tinguem un tipus de relació que funcioni amb unes normes que no siguin les més estereotípiques. Seríeu més gelosos en una relació a distància? Jo una relació a distància d'aquest tipus la tindria oberta segur, penso. O sigui, si és de 20 anys en separat, no sé quantos, no pots construir, o sigui, saps que no t'establiràs o faràs una família, no? Poder? Jo no la tindria, una relació així, no. No, perquè a més, jo soc molt afectiu, m'agrada molt compartir amb la meva parella, m'encanta. Hòstia, arribar a explicar-nos coses, que sigui la feina, que sigui això, que sigui allò, que sigui... Mil coses. I a mi em mola fer coses amb la parella. Mola molt. Amb això estic molt d'acord, també. Jo penso que tampoc la tindria, segurament. Per als meus valors i pel que jo espero de compartir amb una parella. I penso que és un gran exemple d'aquests de que l'amor no ho pot amb tot. Perquè et pot encantar moltíssim una persona, però si... Veus? En aquest punt diries... el que he dit jo abans. Sí, és veritat. Però aquest també crec que és un cas extrem, de poder mantenir una relació en unes circumstàncies que no... Per mi, o sigui, no ho poden tot dir, però per mi hi ha casos que són extrems com són... Crec que el tema de la distància és una que moltes vegades va per sobre de l'amor. Penso que el tema fins i tot del model relacional, tipus, si una persona vol tenir una relació tancada i l'altra persona vol tenir sempre una relació oberta, no hi ha... Bueno, clar, ja és difícil si estem a prop, no? No, està clar. Vull dir, hi ha coses que van per sobre i que també són eleccions i que són valors. I, per exemple, tornant una mica al tema de l'Erasmus, creieu que un membre de la parella marxi d'Erasmus pot ser una prova per veure si la relació funciona o és... Jo em vaig menjar 3 Erasmus. Una prova de foc. No. Sí. Com va anar? Anglaterra, Polònia i el Regne Unit. Durant quant temps? Home, la mateixa persona. Sí. Sí. La mare dels meus fills. I no, la veritat és que molt bé. Home, em sabia molt de greu com marxava, però també, clar, ho entenia perfectament, és el que tocava. Sí, també penso que el fet que hi hagi això, que aquesta data de caducitat, ho fa molt diferent. Que no és, me'n vaig i ja veig quan tornaré. Aquí amb el compromís hi haurà un tema. Ja tens un deadline que ja et tranquil·litza. No, perdoneu. No, i amb això, el tema dels deadlines, crec que també és important, o sigui, com un consell que donaria a la gent que té una relació a distància, ja que jo l'he tingut i que a mi em va funcionar molt, era que cada cop que ens vèiem
ja agafàvem els vols per la següent vegada. Perquè hi havia la norma de dir, vale, perquè si no és com que sempre et quedes amb aquesta cosa que després dius, és que potser no et torno a veure, és que potser passa alguna cosa i d'aquí a la següent ja no estem junts, no? Llavors això és bon, saber que en si la distància té una caducitat, de dir, vale, doncs durarà un any, o un mes, m'és igual, o 3 anys, però que s'acaba i després saber quina és la pròxima vegada, si es pot, i ens ho podem permetre, no? Doncs veure quina és la pròxima vegada que ens veurem. Seria el mateix, per exemple, un Erasmus que se sol donar en gent també molt jove, en primeres relacions, que amb un tema de feina. Per exemple, jo tinc uns amics que el noi ha anat a treballar 6 mesos. Ja ets més gran, ja tens unes altres metes, ja estàs assentat, ja estàs vivint amb aquesta persona o el que sigui, te'n vas a treballar 6 mesos fora, per exemple. Bueno, és que són molts mesos, Però... Mira, la meva mare era mare de 5 criatures i el meu pare viatjava pràcticament dels 12 mesos a l'any, 7 mínim estava fora. I estava a Sud-amèrica, Centroamèrica, Nord-amèrica, viatjant tot l'any. Ma mare estava enamoradíssim del meu pare. Això va aguantar el matrimoni. Perquè imagina't tenir que fotre el camp, deixar amb 5 criatures, que a veure qui era el millor dels 5, perquè Déu-n'hi-do. I, hòstia, aquesta pobra dona, vull dir, se li hauria de fotre una estàtua al mig de la plaça Santana de Mataró, saps? Perquè, hòstia, va patir moltíssim, tirar endavant la família pràcticament sola amb 5 criatures, i el meu pare viatjant tot el dia amunt i avall. Però jo crec que sí que has de tenir un projecte molt sòlid i molt consolidat perquè pugui sobreviure a una relació. Si no, ha de ser molt dur, ha de ser duríssim. Beti, tu què recomanaries a les persones que ara mateix tenen dificultats en la seva relació a distància? Bueno, aquests 2 consells que t'he dit, bàsicament. Sí, és a dir, no sé, pot ser per portar-ho millor o alguna cosa a nivell psicològic o... Sí, clar, hi ha una cosa que a vegades és com quasi que física, que és el mono trobar a falta l'altra persona, no? Com per les nits, dius, no sé què. Llavors, jo crec que és un tema d'establir dinàmiques amb les quals ens sentim còmodes en la distància en el dia a dia. És a dir, que no tot sigui la compta enrere de quan veig en aquesta persona o no, sinó que també hi hagi una relació a distància en la qual estan passant coses també i estem construint coses també. Per rebaixar també l'ansietat una mica, no? De fer coses com, ja que estàs separat, doncs tenir una vida també plena a part d'aquesta parella, no? Sí, que no sigui l'únic moment de qualitat o el temps de qualitat quan us veieu i després estar com esperant o sentir que tens una vida en paral·lel, si no és el que es vol, perquè a vegades és el que es vol i també saber, i dir, vale, doncs també de quina manera telemàticament potser o enviar-nos cartes, m'és igual. Ara és que això segur que es tornarà a posar de moda en algun moment enviar cartes perquè és una que també és com romàntic, no? Però com trobar aquestes coses com de qualitat que fa que la relació construeixi coses xules mentre estan separades també. Molt bé. Que anem a jugar una miqueta? Jo crec que ja és moment de jugar. Us animeu a jugar a la pregunta incòmoda amb nosaltres? Sí, i tant. Sí? Va, vinga. Doncs va, hem preparat aquest bol. L'agafes tu, Gemma? Vale, perfecte. Amb diferents preguntes, una mica incòmodes, Heu de contestar totes les preguntes, però només us diré que l'altra persona, després de contestar, l'altra persona farà de jurat i dirà, crec que has dit la veritat o no. Llavors aquí tens una mica de marge. Sí, ens ho hem de dir entre nosaltres, si hem dit la veritat o no. Sí, exacte. Si comença ella, dirà la resposta i tu hauràs de dir si és veritat o no. Completament aleatòria. I a l'inrevés. No, clar, jo no estic acostumada a això, perquè jo sempre vaig als llocs a l'Indro d'experta i jo no em mullo mai, saps? Bueno, ara posarem a prova les teves capacitats interpretatives. Vale, aviam. És d'una només? No fa. Sí, una. I anem passant, un i un. Sí, farem unes quantes. Vale. Alguna vegada has acabat una relació perquè et feia vergonya que la gent sabés amb qui sorties? Te la faig a tu? O No, tu l'has de contestar. I ell dirà si has dit la veritat o no. Jo crec que no. O sigui, ara, revisant, no. Ha dit la veritat. Vale. Perfecte. A veure... Alguna vegada has pensat massa gran per mi i després t'has empassat les paraules al llit? No. A la vida. Ja. No. Però no he entès la pregunta. Massa gran per mi, una noia massa gran per mi... Però no estem parlant d'edat, ara. Però després al llit m'he passat les paraules. d'edat. Ah, vale. El tema de l'edatisme. Ah, increïble. No, se'n va. Ha dit la veritat o no? M'agrada. He entès que sí que t'havia passat, no t'ha passat? No, Vale. a la vida m'ha passat.
Ha dit la veritat o no? M'ho crec, m'ho crec. Sí. Home, si jo crec que ja és massa gran o massa jove i és que ja no em vaig al dit. Clar, clar. Sí. Vale. Has criticat mai una relació d'algú perquè sigui... 3 punts. I després has tingut tu aquest tipus de relació? És a dir, has acabat fent tu algú que has criticat en una altra Segurament relació? 1000 vegades. Però, o sigui, m'encantaria explicar una... O sigui, Comprem amb una història, relació o sigui, com a factor sexual, penso que no. Però diré que sí perquè segur que m'ha passat. O sigui, diré que sí perquè ningú no vingui a comentaris a dir no sé què. Perquè tu has dit això aquí. Passarem per aquí, que és més fàcil. Sí, potser. passarem per aquí. I així no ens aixequem. Ai, Cuidado, és que A veure, la logística és una mica complicada. Però, a veure, has deixat algun només per l'edat? Sí. Pesa. Me la és a crec dir, 100%. clar. no t'ha importat, però després sí que ha sigut un motiu de ruptura. Exacte, per això. O sigui, com, hagués sigut més fàcil per ell dir que no i mantenir tot el que he estat dint avui Clar. que dir que sí, llavors me la crec 100%. Sí, totalment. No comprem història, Divertit. No, a veure, perdona un moment, puc fer un matís? Clar, i tant. No només per, no Espera, només que per se m'acorren l'edat, els sinó pel que implicava tenir aquella edat. Ja està, però no pròpiament per l'edat. És que crec que aquí està el punt, que no és el tema de l'edat, sinó és el que implica l'edat. Sí, però vull dir, ni l'entesa ni això, o sigui, per una relació que fluïa a saco. Però per l'edat han portat a que passessin coses que no... que era millor deixar-ho córrer. Vale, és la veritat. Has mentit mai sobre la teva edat per lligar amb algú? Aquesta és molt bona. No, és que no. La vols És que jo contestar crec tu també? Mira, i de veritat que jo no sé mentir. Ja he O sigui, no ho mentit a faria saco. mai. Tu Però a mi sí. no m'ha sentit que jo mentir, no? Per què? Bueno, No ho sé. Perquè no tens cap necessitat de mentir. Al final, qui menteix és perquè té I una tu- intenció. tu has fet, Tothom pot oi? tenir intenció. tu has fet. Ja. Jo sí que he mentit. Sí, has mentit? Ja ho sé mentir. Però cap a on? Has dit que tens més o menys edat? Menys? Home, no crec que... Bueno, Ja vam no ho dir. sé, no ho sé. Te'n vulguis posar de Estem més, per depèn de posar-ne com. més, ara. Sí, no sé. I ja veus. A veure, quin clitxe de parella et faria més ràbia? Però saps que has acabat complint igualment. Clitxe de parella et fa més ràbia, però saps que has acabat complint igualment? És una mica com la seva pregunta. Quin clitxe o estereotip has criticat alguna vegada o et faria més ràbia que passés en una situació teva? Per exemple, a mi em faria molta ràbia això i després t'ha acabat passant a tu. O has acabat caient en això? No. Cap. No, cap. No. Betty, He què tingut creus? una parella que no, un estereotip que no m'agradés i que després jo m'hagués de menjar el gripau, no. Però com que hagis dit, això segur que no sé quantos i després et passa, saps? Tipo, No. Com això, no? De, Com jo mai pots tindré una relació a relacions obertes mai, distància. després acabes amb una relació oberta, o la relació O jo no tindré mai, una relació a després, distància, saps? després te l'has hagut de menjar amb patates perquè t'has enamorat d'una persona que ha marxat i has dit, pues... No, la veritat és que no. Vale, bé. Va. Penso que potser li ha passat i no ho sap. Clar, Sí, també és possible. sí. Igual sí, no t'enganyaria, igual sí, Ja. però vull dir, ara sí, amb bote Sí. pronto no... Hòstia, no ho sé, hauria de tirar de Vale. meroteca. No, En queden 4. Si poguessis reviure una aventura que només va passar perquè la distància no feia patir, quina seria? No sé si estic entenent la pregunta, de veritat. O sigui, com reviure una Vaig tenir la aventura... mateixa pregunta. És a dir, O sigui, que en comptes de fer-te enrere en una relació perquè saps que hi haurà distància pel mig i veus que no funcionarà, al revés, si has aprofitat aquesta distància que després hi hauria amb aquesta persona per dir, bueno, com que per un rotllet sí, però com que sé justament que potser no la torno a veure, m'aprofito de la distància. sí. O sigui, de liar-te amb un guiri Per exemple. i dir, pues sí, s'ha Xau, pescau. de dir, bueno, pues és que ara mateix no estem amb ganes aquí de conèixer gent, tal, no sé què. Pues, Com que això, que potser si s'emociona l'altra persona no li hauràs de donar explicacions perquè la pròpia distància ja pesarà pel seu. Ja Sí, farà no és el molt la seu. meva Vull dir part que de la sigui un casa, no és el meu rotllo, però sí que s'ha fet alguna vegada. Dir, bueno, pues està bé, també és part del joc, és divertit, no? Ui. Sí, i tant. Sí, me la crec. A distància com algú positiu, en aquest cas. Seguim. A veure... Això m'arruïnarà la vida, aquest programa. Què és el més ridícul que has fet per mantenir viva una relació a distància? I amb Home. l'experiència que tens amb 3 Erasmus, algú s'ha hagut de fer. Home, ridícul... No, ridícul O no. atrevit. Original. O... Sí. Res, hòstia, el que feies anar
anar a veure-la, estar pendent tot el dia de veure com estava. Però allò de dir, necessito veure-la i agafar un vol a les 5 de la matinada per fer-li una sorpresa. Sí que he tingut una parella, ja no tant d'Erasmus, però sí que estava fora de vacances i agafar no diré el lloc perquè si no encara m'exposo massa, però sí que agafar un vol per anar a dinar en un lloc llunyà, per anar a dinar i tornar, perquè no aguantava més fins que acabés l'estiu i que ens tornéssim a veure. Agafes, si vols, el teu paperet ja per després. Sí, mira. Sí, vinga. Que ja és l'última. Ahà, I així ja no ens passem més. Vale. el vol. Això quedarà molt divertit. Has fet servir mai l'excusa de la distància per no comprometre't? No. Que jo recordi, no. És que clar, és que tu vius molt lluny. Que no ens veuríem mai. No, però perquè jo he de dir que soc... O sigui, què diré jo, perquè em dedico el que em dedico, però com intento gestionar bastant bé aquest tipus de coses. Llavors, com si no em vull comprometre que ho dic o no ho faig. Veus, aquí torno al triomf a l'amor. Aquí què? Que torno al triomf a l'amor, perquè a mi sí que m'havia passat això. De tenir molta distància i dir, a fondo. Vale. Però anem a contra buscar... Sí, És que no et dic que no, si l'enamorament és increïble. buscar solucions, però... Sí, buscar solucions. Sí. Amb això I trobar-les, I, hòstia, i fotre coses. I molt per part d'ella, Molt. Molt guai. Però també seria perquè hi havia unes condicions que es podien, o sigui, que es podia surfejar, no? Que a vegades hi ha coses que és en plan de, vale, és que davant d'això no queda una altra. Com el que dèiem abans, a Lima, 20 i pico d'anys... No, tampoc tanta distància. Vale, ja. Les distàncies eren més diguéssim, pel territori català, però hi havia distància. Ja. Has estat infidel en alguna relació a distància? No. He cregut! No te l'has cregut? Un botó vermell. Quan he estat... És que les relacions a distància que han sigut quan la meva exdona estava a Erasmus, no li vaig fer mai el salt, i si no ara ho diria tranquil·lament, i l'altre que he viscut a distància s'ha solucionat buscant mecanismes perquè no hi hagi aquesta distància. Vull dir que no... I jo lluitar perquè em mecanistaria absurd que estigués fotent el salt amb un altre. Soc un tio bastant fidel, per no dir que soc moltíssim fidel. Molt. La veritat és que sí. Genial. Bueno, doncs tanquem aquí el joc i tornem amb una petita part de tertúlia que ens queda abans d'acabar per repassar una miqueta altres coses. Primer, però, Badó, tu, per exemple, que portes molts anys parlant a la ràdio i tot, com creus que han canviat els discursos amorosos públics en els últims anys? És a dir, veus més llibertat o més moralina? No ho sé, jo crec que s'ha perdut un punt de romanticisme. I a vegades quan es tira romanticisme queda com molt carca, com molt espavilar, saps? Em dóna la sensació que falta un punt de romanticisme, de sensualitat, Com que ara són massa sincers. Sí, massa sincers i és tot com molt... Massa directes. Hòstia, a vegades ho veig com poc treballat. A mi les coses m'agrada currar-me-les. Fer un bon sopar, un bon vinet, unes espelmes... Soc un romàntic, a mi em mola això. A mi que sigui tot tan... Vinga, ja està. Pues, no sé, cada qual que foti que li doni la gana, però crec que a vegades es cuida poc, saps? Es cuida poc. Jo sóc molt de mimar, em mola ser mimat i mimar molt, saps? I m'encanta que sigui molt recíproc, això, que no siguin les coses molt a saco. Molt bé. Bueno, l'equilibri aquest una mica entre el consentiment, el que ara per sort som més sincers, anem de cara i el parlar totes les coses com ragen, però no perdre aquest punt de romanticisme, de filigrana... Una cosa no va renyit amb l'altra, O sigui que... Bueno, sí, la gent jo crec que ara va més a saco. I això jo crec que fa que perdis el romanticisme. Però anar a saco a vegades és important perquè sempre li hem donat tantes voltes a tot i ho hem disfressat a vegades de tant Bueno, jo penso que hi ha hagut sucre, hi ha hagut un rebuig al romanticisme perquè hi ha hagut un rebuig als mites de l'amor romàntic, però és molt diferent una cosa amb l'altra. Vull dir, com una cosa és un mite de l'amor romàntic i que és en plan de coses que ens han dit de la mitja taronja, no sé què, no sé quantos, que ens hem cregut i que al final ens han passat factura quan hem després tingut ruptures o ens hem enfrontat a la vida real de les relacions, i l'altra cosa és el romanticisme. El romanticisme és increïble. Jo estic super a favor del romanticisme, m'encanta el romanticisme, com coses com el que diu el Badó, no? En plan com
pues, currar-se les coses, currar-se un bon sopar, un no sé què, estic super a favor d'això. totalment. Però potser hi ha hagut un efecte rebot també quan amb els anys hem començat a construir moltes coses, a veure aquest amor Disney que ens fa mandra, i llavors això també ha fet rebutjar el romanticisme, però són dues coses que són diferents. Aquests mites que arrosseguem, que se li diuen de l'amor romàntic, però no aferren a que no pot ser una persona romàntica o que una relació romàntica no és maca, ni molt menys. O sigui, no són dues coses incompatibles, trobo. I tornant una mica al tema si jutgem o no jutgem relacions alienes, creieu que encara hi ha molt judici en altres tipus de parella poc convencionals o que sí que comencen ja a ser convencionals, però sí encara hi ha bastant judici, per exemple, entre persones que tenen diferents orígens, diferent to de pell, etc. I jo crec que com més joves, menys prejudicis, i que hi ha molta gent que va de moderns i que són uns carques, però de manual. I no ho suporto. És que la gent, que aquesta mania en fotre's en la vida dels altres, que no ho suporto. O sigui, que cada qual foti que li doni la gana. Vull dir que si dues persones s'estimen i escolta'm, i un és magrebí i l'altre és la pubilla del poble, doncs escolta'm, que no passa res, que m'entens o no? Que al final és la seva vida, la seva relació, i ja la resoldran ells de la manera que hi haurà una resolució cap a un costat o cap a un altre al final. Vull dir, però si decideixen estar junts, que estiguin junts, que facin com els doni la gana. Però creieu que en el nostre subconscient encara queden com aquests prejudicis però cap a diferents nacionalitats? És a dir, tu t'assabentes que un amic o una amiga teva diu estic o no sé qui conec, està una persona i dona la casualitat que és de no sé on. Tens algun clic com de dir, ui, ostres, o cap a negatiu o positiu, no sé. M'és igual, i si la gent pensa així és que seguim molta feina a fer encara. Tu què en penses, Beth? Jo penso que sí que està normalitzat moltíssim, i més les relacions com més interracials i tal, però tot i així seguim estant en un sistema que per molt que no ho vulguem assumir segueix sent racista i que ens tirem el rotllo moltes vegades, però que per molt que intentem no ser-ho, a vegades ho som i podem tenir alguns pensaments que sí que ho són i ho hem d'acabar erradicant. Llavors penso que tampoc són coses que haguem abolit del tot, ni molt menys. O sigui, parlem de més coses, estan més normalitzades coses, especialment a Espanya. És un país on trobo que, bueno, se sap, no?, que és molt friendly amb moltes coses que en altres països no ho són tant. Llavors sí que s'ha avançat i hi ha menys prejudici, però segueix havent prejudici i sempre hi haurà prejudicis cap a coses noves. O sigui, ara diré alguna cosa una mica boig, però el TikTok està ple, bueno, ple no, però hi ha germans que són parella. O sigui, fins a quin punt ens posem tant amb l'amor lliure que comencem a dir no, clar, dir que l'incesto no sé què... Vull dir, ojo, que hi ha línies a vegades que també dius, vale, i llavors quan progressem l'amor lliure també s'acabaran normalitzant això, no ho sé. Jo també m'ho pregunto com està lliure fins a veure on arribarem. Sempre i quan no es vexin els drets de ningú. Jo quan parlava de no prejudicis no contemplava això. Ja, però està passant, O sigui, està passant de germans que són parella a TikTok i... Són parella, germans que són parella. Però hi ha diferència d'edat i són germans. De mateix pare i mateixa mare. També que hi ha un tema de poder. Però mateix pare i mateixa mare. Sí, bueno, no m'he ficat... O sigui, m'han impactat, o sigui, m'han sortit alguns, no he posat a indagar, però sé que a TikTok existeix això. És que a TikTok n'hi ha de tot. Ple no està, però n'he vist un parell. Sí. Llavors, bueno, fins on arribarem? No ho sé. Sí. Jo ficarem les línies ètiques i morals. I el que està tan de moda ara, que també estic veient molt a xarxes, ara que treus aquest tema, de les ames de casa. Sí, les drag wives. Això. Sí. Un tema. Bueno, sí, o sigui, i jo tinc gent al meu voltant que està super a favor de que el que vol a la seva vida és tenir una persona drag wife. Gent al meu voltant que potser, o sigui, que potser no és la gent que jo he escollit estar, però és veritat, en plan passa això de que ara és com que tornar a la dona tradicional que cuina, em fa les coses de casa, tal, no sé què, perquè és el que has nascut, per ser dona i cuidar-me. Bueno, està passant. El tema és la voluntat d'aquesta persona, si realment vol fer això. Sí. O no. No, evidentment, o que moltes vegades pensem que sí que ho volem fer, però darrere hi ha com una pressió que dius, vale, és com la de depilar-se. La gran majoria de dones es depilen o ens depilem, però saber-ho perquè ho estic fent, no? I és el mateix, aquest complaure, les dones ens han ensenyat a complaure i a ser complaents. Llavors, clar que et sentiràs molt còmode amb aquest rol, però a veure també des de quin punt ho fas, no? Potser. Bé, doncs donem per finalitzada aquí la tertúlia, si us sembla bé, però abans de marxar us posem a prova un cop més amb una petita tanda de preguntes on ara vosaltres haureu d'endevinar el percentatge de la població que
fa l'afirmació o la pregunta que nosaltres us llançarem. Vale. M'he explicat? Sí, perfectament. Sí? Va, comencem. Comença Gemma, perquè Començo jo no jo. tinc aquestes preguntes. No tens aquestes preguntes? Vale, doncs jo, cap problema. No, totes, eh? Totes? Totes. Sí, cap problema. Vale, va. Quin percentatge de parelles que viuen en relacions a distància asseguren que confien plenament en la seva parella? Quin percentatge de la població creieu que ha dit en aquesta enquesta que tenint una relació a distància confien plenament en la seva parella? 70. 65 et diré. 60. 58. 1-0. Vale. Però estàvem els dos bastant a prop, no? Després posarem a la pantalla qui va guanyant. Vale. Que Què ens desconfia. juguem aquí? Ens juguem alguna cosa o Ah, Si us voleu jugar alguna cosa, però no? La xutxes. nosaltres no Sí. hem preparat res. Ai, que La satisfacció de Clar, guanyar. clar, són de veritat, Ara després ens ploraràs les més, mengem. Ara afinaràs molt més. No, això és per guanyar una mica de coneixement social, de veure com estan les coses, a banda de la nostra opinió. Doncs un 40% de les persones ben bé creu que, bueno, o afirma que no 48, confia. no has dit? Sí, un 58 que sí, per tant un 58. 40 que no 40 que confia en la seva parella, Molt bé. que viu en la distància. Segona pregunta. Quin percentatge de dones han estat rebutjades alguna vegada només per la seva edat? Que se les ha rebutjat directament per l'edat. 43%. Jo no vaig 20%. 42. Ostres! L'estàs clavant. És que a les dones, clar, Ha fet se les trampes, com rebutja pot ser més que estigui sovint. tan a tot el Us rato? juro que no he fet trampes de res. Uau. Gemma, li has passat les preguntes? Et juro que no. Que no, que no, que no. Va, que està interessant. Quin percentatge d'homes de més de 40 anys han sortit amb algú 10 o més anys més jove? Aquesta puc jugar jo també, ja que no tinc les preguntes, no? 70. Si vols. Torna a repetir la pregunta. Quin percentatge d'homes de més de 40 anys han sortit amb algú 10 anys més jove? No, m'he passat. O més de 10 anys? Amb 48. 30. 40. 63. Què? Es fa més del que us penseu. Per tant, tothom estigui tranquil·la a casa seva. Va, quin percentatge de persones creuen que les relacions a distància poden funcionar a llarg termini? És a dir, aquests romàntics que aposten tot i que les relacions a distància funcionen. 30 Sí o sí? 33. Jo anava a dir 30, també. Jo és que anava a Molt votar ajustat. per allà també, eh? 37. 35. Això m'ha costat molt als 3, molt bé. Quin percentatge de gent diu que mai sortiria amb algú més gran de 10 anys respecte a ells? Que s'hi negarien rotundament, que per ells l'edat els fa... tope. 28. Jo anava a dir com un 50. Jo un 40, va. 47. Bien. I última, quin percentatge d'espanyols entre 30 i 50 anys prefereix parelles amb una edat semblant a la seva? Màxim 5 anys de diferència. 60. 70. 75. 68. Per tant, crec que tenim un clar guanyador. Les xutxes, però us convido. Us convido. Bé, doncs, Fins aquí. el programa d'avui. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat, per haver acceptat Merci. venir i compartir aquesta estona amb nosaltres i, sobretot, per haver-nos permès aprendre de vosaltres i de les vostres experiències. Moltes gràcies. Aquí hem gaudit molt, ens ho hem passat molt bé i a casa esperem que també hagueu passat una bona estona i hagueu après més cosetes sobre el meravellós món de les relacions. Fins aviat. Gràcies. Merci. Adeu! Et vull dir una cosa, hi ha una cosa que et vull dir. Dit al llit. Amb Gemma Prats i Èrica Bota. Menos merdes, més Petons.